l'extrema dreta està contra Rosalía. Cuidado, què està passant aquí? El proper 9 de juny, saps que tenim eleccions europees. Sí, senyor. I aleshores es preveu que hi hagi una baixa participació, especialment amb el sector de la gent jove. Aleshores, la Comissió Europea ha decidit fer una campanya amb gent jove molt coneguda per animar-los a votar. Un d'aquests personatges serà la Rosalía. Ah, carai. Però què passa? Que els senyors de Vox ràpidament han saltat dient que això no és possible perquè la Rosalía els va insultar greument. El 2019, explica't, la Rosalía va publicar un tuit dient... A veure... Fuck Vox, que seria foteu-vos Vox. Des d'aleshores li tenen apuntada el número amb ella. Jo voldria des d'aquí llançar un missatge a la gent jove. A veure si el jovent... Fes-ho, sisplau. A veure, vaig intentar parlar una mica... És una mica ridícul això, però vaig intentar parlar una mica com parlen ells. A veure, atenció, silenci. A veure. Yo! Què passa, bros? I hermano, vaig anar l'altre dia a comprar al consum de casa meva, que a prop hi ha un institut, i hi havia els nanos que estaven comprant l'esmorzar. Ganàpies de 14 a 15 anys. Si no vaig sentir 100 vegades hermano, bro, no la vaig sentir mai. Cap. Increïble. Hermano, bro. Bro, Bueno, la qüestió, hermano, bro. Sisplau, aneu a votar per aconseguir que aquests de Vox no puguin entrar al Parlament Europeu ni per anar al lavabo, Us ho diu un tigre, perquè es diuen entre ells un tigre. Val, us ho diu un tigre. Un tigre com vosaltres. Aquí rebentós, yo. Hosti, aquest argot...